Escolta, parlem de tu professionalment, com n'és la vocació? Hi ha molts cardedeuencs amb talent i l'alcaldessa ens ajuda a descobrir-los amb el cicle de xerrades de Cardedeu al món, on s'entrevista el convidat. En aquesta ocasió, la convidada va ser Sílvia Pla, una il·lustradora i dissenyadora gràfica que ha creat els logotips de diferents empreses, treballa en diferents editorials i ha publicat els seus propis llibres infantils. És la creadora de la imatge del mercat municipal. En la xerrada es va parlar sobre les dificultats que poden tenir les feines d'il·lustradora i dissenyadora. També es va explicar com s'il·lustra un conte mentre encara s'està escrivint i es va parlar sobre Cardedeu. Per acabar, i com es fa sempre a cada xerrada, el públic assistent va poder fer preguntes a Sílvia Pla i afegir-se al debat.